Fa 124 anys va tenir lloc al Parc de la Ciutadella el primer esdeveniment esportiu internacional d'Espanya. A principis del segle XX, un grup de barcelonins apassionats per la hípica va decidir crear un concurs internacional de salts. La primera competició es va celebrar el 1902 a l'antiga plaça d'armes del Parc de la Ciutadella. Va ser tan rellevant que, durant uns anys, es va convertir en el concurs hípic més important d'Europa. El 1911 es va traslladar a Can Ràbia, a Sarrià, i el 1932 es va instal·lar a la Diagonal, al recinte actual del Reial Club de Polo. Després de sobreviure a la Guerra Civil, una pesta equina i la pandèmia, el concurs de salts de Barcelona s'ha consolidat com l'esdeveniment esportiu internacional més antic de la ciutat i un dels més prestigiosos del món. T'espero a l'experiència recapturant per explicar-te moltes més històries de Barcelona i ensenyar-te com fer les teves primeres recaptures. Fes la teva reserva a recapturant.com. Ens veiem!